Es jutgen el conductor que dilluns va recórrer 23 quilòmetres en sentit contrari a l'autopista entre Sagunt y Les Alqueries. Yo no tenía dinero, entonces cogí e intenté dar la vuelta a la salida, a la primera salida que me encontré. Y eso es el único que pasó, es que en ese momento no llevaba dinero, vamos, yo no soy un kamikaze. L'acusat de 45 anys i veí de Sevilla reconeix la temeritat, però diu que no és un kamikaze. Les proves d'alcoholèmia i de drogues han donat negatiu. S'enfronta a una multa econòmica i la retirada del carnet de conduir. Mentrestant, els parlem d'altres assumptes perquè avui s'ha assentat davant del jutge el conductor que va circulant més de 20 quilòmetres en contradirecció per l'AP7 entre Sagunt i Alqueries. Està acusat d'un delicte contra la seguretat viària i conducció temerària. Davant de les càmeres de Canal 9 ha assegurat que va fer mitja volta perquè no tenia diners per a pagar el viatge. Manuel, de 45 anys i veí de l'Hora del Río, a Sevilla, tornava dilluns de Barcelona cap a sa casa per l'autopista AP7. En aplegar a Sagunt, va fer mitja volta i va conduir durant 23 quilòmetres en sentit contrari. Va obligar altres vehicles a fer maniobres perilloses per a esquivar-lo. Avui ens ha contat per què va actuar així. Llegué al peaje y había mucha gente. Entonces vi que costaba 35 euros. Yo nada más que llevaba 10 euros encima. Entonces se me ocurrió dar media vuelta y en la primera salida que me encontré, buscando una salida... Durant 15 minuts la Guàrdia Civil el va perseguir fins que el va fer eixir al peatge de les Alqueries. Les proves d'alcoholèmia i drogues van ser negatives. ¿Usted considera que esto era peligroso? Hombre, un poquillo sí, pero en ningún momento no hubo ningún accidente. Yo no soy un kamikaze. Yo tengo mi conciencia tranquila. Yo sé que no he querido hacer ningún daño a nadie. Fins a 14 conductors van telefonar a la Guàrdia Civil informant de les maniobres d'un conductor kamikaze. Yo iba siempre por mi lado derecho y ellos por el lado izquierdo. Tan solo quizá me encontrará un coche de frente, más no. Està acusat d'un delicte contra la seguretat viària i conducció temerària. S'enfronta d'un a 4 anys de retirada del carnet de conduir i una multa econòmica.